La plaça Joan Miró al barri de Can Clarís de Badalona ha acollit la festa del baptisme sikh, una festa organitzada per la comunitat sikh de Badalona i oberta a tothom, amb un esperit d'integració i convivència. Una festa en la qual, per una banda, la comunitat celebra una fita molt important per a ells i elles, però on també s'obren a tots els ciutadans i cada vegada apleguen més gent. La SIC de Badalona, sinó només de Badalona, sinó Santa Coloma de Gramenet, de Barcelona, Hospitalet, també han vingut els SICs de Lleida. Avui estem celebrant festa del baptisme SIC, que és el Vasaki, creació de Khalsa, i fem un processó per donar coneixement del sikhisme, perquè aquí fa gairebé uns 15 anys que vivim a Badalona, però gent d'aquí encara no té coneixement del sikhisme. Els confonen amb altres religions com musulmana, com àrabs, que fem processó, donem explicacions que no som ni musulmans ni àrabs, si som sikh, és una religió d'Índia, som vegetarians, no tallem els cabells per ser una qüestió de respectar la naturalesa. Deixem com el Déu ens ha creat i no fem. I portem un turban, és nostra identificació, és nostre uniforme. I després tenim menjar comunitari per tothom, que el sikhisme és la filosofia del sikhisme. Cada persona que vingui a Gurdwara amb els sikhs, és el centre dels sikhs, culte, que una persona sigui de qualsevol religió, de qualsevol casta, de qualsevol país, no importa. Perquè el sikhisme no és només una religió, sinó és una filosofia de viure. Doncs està obert per tothom, les persones que vinguin, abraça a tothom. Com en Ricard, mestre de l'Escola Badalona Port, que ha participat per segon any consecutiu, convidat per la seva alumna de P3 i la seva família. I a la meva classe, a la nostra classe, ve l'Anup. I l'Anup és una nena de l'Índia, que és sikh, i em va convidar a aquesta festa. I jo li vaig dir, pues, si l'Anup ve a la meva escola, pues jo també aniré a la festa de l'Anup, a que sí? Sí? M'has convidat? Sí? Està molt bé que nosaltres també coneixem les seves tradicions, la seva cultura, per conèixer-los millor. Si ens coneixem millor, ens entendrem millor també, no? Penso. Sí? Tu passes bé al col·le? Sí. Sí? Com es diu la teva classe? P3. P3. I la classe dels? Cavalls. Cavalls. I l'escola com es diu? Escola Badalona Port. Molt bé! També des de l'Associació de Veïns Can Clarís, des d'on participen activament en totes les activitats del barri i de la ciutat amb els sikhs. Como Asociación de Vecinos de Can Clarís, siempre colaboramos en esta fiesta porque cuando ellos vinieron aquí a vivir y la sede la tienen al lado de la asociación, pues al principio había como un pequeño bulo, si son musulmanes, y para acá, y entonces dijimos no, esto se soluciona reuniendo a todos los vecinos, hicimos una charla y ellos se convencieron de que es una comunidad que sobre todo a las mujeres las tienen muy bien miradas, que es porque nosotros apoyamos tanto a esta comunidad. I l'Alexandra, que és la primera vegada que s'apropa a la festa, convidada per la seva parella. Pues sí, es la primera vez que vengo con él porque bueno, me dijeron que había mucha gente, que era una fiesta que daban de comer y bueno, es la primera vez que vengo. No han faltat exhibicions, menjar comunitari i converses per conèixer de prop els costums d'una comunitat molt nombrosa i plenament integrada a Badalona i arreu de Catalunya. M'agrada, jo me'n recordo primera vegada quan vam demanar permís a l'Ajuntament, ens va costar moltíssim, i que no sabien quin procés serà, què farà, no? I ara cada vegada és més maco, si no només els sikhs, sinó gent d'aquí ens pregunten «Oye, quan feu aquesta festa tan maca que feu repartiu menjar, tot això, no?» I per nosaltres no vol dir tema del menjar, no és important que som rics, no, no és això, sinó el que tenim sempre és la filosofia compartir els altres, no? I doncs m'agrada molt perquè no només sentir que és una festa sikh, sinó també hi ha molts catalans que venen aquí i que ens sentim com una família, això és més maco i més important.
També, i com a mostra de la seva hospitalitat, la comunitat SIC ha fet entrega de plaques commemoratives i d'agraïment a autoritats i membres d'entitats que han participat de la festa i que col·laboren conjuntament amb ells durant tot l'any. El comissari Joan Figuera, que la primera vegada que ha participat amb la comunitat SIC de Catalunya, que estem molt contents, molt agraïts per la seva presència i donem records